A la urbanització de Plana Novella, dos pous, ara no aptes pel consum humà, abastien d'aigua als seus habitants. L'Ajuntament d'Olivella va promoure una inversió per portar-hi l'aigua de la xarxa Aigües Ter Llobregat, connectant els dipòsits de Can Sorià i Plana Novella. Al dipòsit d'origen, més enllà de l'obra de bifurcació, s'ha millorat la instal·lació. Aquesta obra, que ha comportat l'extensió d'una nova canonada de 16 quilòmetres de recorregut, inclou dos nous dipòsits soterrats en el tram intermig. El nou dipòsit de Can Grau, que incorpora plaques solars en la seva coberta, i un petit dipòsit previ amb funcions de bombeig. L'obra també ha permès optimitzar les instal·lacions del dipòsit existent a Plana Novella. A part de garantir el subministrament al nucli antic d'Olivella, aquest projecte ha permès dur a terme millores en l'entorn. En la protecció contra incendis s'han instal·lat 5 hidrants pel subministrament d'aigua, millorant els accessos als vehicles d'extinció. També s'han millorat les comunicacions, instal·lant fibra òptica i amb noves cunetes en tot el trajecte de carretera. L'obra ha comptat amb una direcció mediambiental per minimitzar les afectacions a la biodiversitat d'un entorn protegit. D'una banda, en l'àmbit de la flora, procurant les mínimes afectacions i l'ús de maquinària adequada, el que ha permès realitzar alguns transplantaments, així com noves plantacions. D'altra banda, amb la fauna autòctona, protegint el seu espai i documentant exemplars localitzats, incloent trasllats a zones protegides.